Moltes gràcies, Juli, moltes gràcies, Jaume. Ens heu emocionat. Era una mica la idea que teníem, no?, de poder recuperar una mica aquesta il·lusió de ser educadors i de veure tots aquests verbs que en Jaume ha dit abans, no?, que hem d'emplear en la nostra acció educativa, diguem, no?, estimar, acollir, estar al costat. Són coses que moltes vegades, mentre omplim algun formulari o mentre estem fent algun informe que en tenim no sé quants per fer, doncs a vegades no ens en recordem, no? I quan tenim un pla de treball amb un xaval, ja li diem pla de treball, ja no mirem el xaval ni res de res, només veiem els objectius i a veure com els avaluarem i no sé què més, i moltes vegades aquí se'ns perd de sobre, se'ns bifumina que a darrere hi ha una persona a la qual poder, doncs, poder no hem escoltat prou o poder no hem entès prou què és el que li ha passat, què va passar amb aquesta domus de casa seva, on poder el van domesticar o poder no el van domesticar, diguem, no? I poder ara ens queda una mica per fer a nosaltres, diguem, no? Amb el temps que la justícia ens dona per intervenir, diguem, no? Bé, ara tenim 10 minuts, que Déu-n'hi-do, i podem fer una pregunta a en Juli i a en Jaume, i em sembla, no sé si tenim micro, i tenim micro, fantàstic. Doncs llavors, qui aixequi la mà, doncs això. No hi ha preguntes, tot ha quedat molt clar. Som uns alumnes que escoltem molt i que estem molt atents. No pateixis, perquè jo fa molts anys vaig acompanyar un grup de gitanos a veure Montserrat. Ells van anar-hi amb autocar i els mestres vam anar-hi a peu, la qual cosa ja vol dir que no estàvem gaire bé en aquella època, perquè anar a Montserrat a peu és un tostonazo d'impressió. I quan vam arribar allà, el pare Abat ens va rebre a la sala que hi havia allà i va explicar una mica coses de la vida monàstica. I va dir això: voleu fer alguna pregunta? I un gitano molt eixerit va aixecar la mà i va dir: padre Abat, aquí a què hora se come? I ara em sembla que aquest silenci que hi ha hagut és perquè dir, escolta, ja portem aquí molta estona i el que volem ara és anar a esmorzar una mica. Bé, si algú vol alimentar, es vol alimentar d'alguna altra cosa, pot preguntar de totes maneres. Bueno, en tot cas, el tema seria aquesta qüestió de dir, aquests xavals que ens arriben sense domesticar de casa seva, però bàsicament no tant perquè els pares no n'han sapigut o no ho han fet, que també, sinó bàsicament perquè moltes vegades no hi tenien cabuda en aquesta casa, diguem, no? I ens els trobem amb uns forats emocionals molt grossos, diguem, no? Que nosaltres fem un tipus d'intervenció que és molt puntual, que dura un temps molt concret, que som per força, i ostres, a vegades ens costa bastant, no?, intentar posar aquest pedaç o intentar reconstruir aquesta gent que estan així d'aquesta manera, diguem, emocionalment molt trencats, no? Això tots plegats ens hi trobem i cada vegada ens hi trobem més. És a dir, abans ens trobàvem amb xavals, doncs, que feien maleses o el que sigui, però tenien unes mames grandes que els tapaven de tot, i ara senzillament no hi ha mames grandes ni de cap manera, ni papes tampoc. Llavors a vegades el nano està molt, molt sol, diguem, no? Bueno, és una situació educativa complicada i complexa i que cada vegada ens hi anem abocant més. No sé si podríem dir alguna cosa en relació a això, diguem, no? Com fer-nos-ho, com prendre'ns-ho, bàsicament. És pregunta complexa. Les respostes de les preguntes complexes sempre les dona el Juli. Jo sempre dono les de sí o no. Molt hàbil. És l'experiència, això. Vols contestar? Jo, una de les coses que penso que sempre és important, i quan parlava de domesticar, no?, és aquesta capacitat de construir discurs davant les coses, de parlar del meu món, de parlar de mi, de parlar de la meva experiència, i tothom té necessitat d'explicar-se.
I per tant, tenir algú davant que t'escolta i que no farà un judici i que estarà amb tu i t'escoltarà i això que es diu, no? Atestiguar, és a dir, estar al teu costat mentre tu t'expliques. És curiós, un dels països que té més suïcidis sembla ser que és Tahití. I són països perquè que no han construït discurs al voltant del dolor. Per exemple, nosaltres, davant de la mort d'algú, o davant de... diem coses tan boniques com t'acompanyen el sentiment. No? Jo el teu sentiment no el tindré mai. Tu ets tu amb el teu sentiment, però jo l'únic que puc fer és estar al costat del sentiment. Tenim fórmules, tenim rituals, tenim maneres de construir discurs que ens ajuden a parlar d'això. Sembla ser que aquesta cultura, doncs una de les coses que no ha construït és aquest discurs, per parlar de les seves coses que evidentment senten això. I clar, no tenir discurs per parlar d'una cosa és terrible. Quan, recordeu fa uns anys, quan els nanos dels Van Lier de París, dels voltants de París, va haver algú que des de la llengua es va encarregar amb quantes paraules vivien aquests nois. Vivien amb poquíssimes paraules. I qui no té paraules no construeix pensament. I qui, sabeu, bueno, ara sabem molt bé, entre altres per Wittgenstein, no? Sabem que el tenir paraules, el tenir... És a dir, que la llengua no és allò que vehicula, que la llengua és el conductor, és a dir, si no tens un domini de la llengua i del discurs, no construeixes pensament, perquè diguem-ne, tothom necessita un sistema semiòtic potent per construir pensament. No hi ha pensament al marge d'un sistema semiòtic. No? Els que sou músics o especialistes en música diríeu que la música és un sistema semiòtic. El dibuix, per això dibuixa, és un sistema semiòtic. Però és un sistema semiòtic que permeten recórrer la interioritat personal. No? I clar, hi ha nanos que no disposen d'aquest sistema semiòtic per fer això perquè ningú no els ha ensenyat en els seus entorns. No és una qüestió de llengües, és una qüestió de construcció lingüística. És a dir, la construcció cognitiva sempre és lingüística en qualsevol àrea. Qui no construeix discurs no pot parlar d'ell. Per tant, aquesta necessitat de ser al teu costat i parla'm i explica'm, no busquis en mi cap recepta. Busca en mi algú que t'escoltarà sense fer judici. I algú que, en tot cas, el Jaume deia la paraula aquesta que ara en termes educatius tothom diu, no? Acompanyar. Acompanyar és... sabeu que etimològicament acompanyar ve de menjar el pa junts, com pane, és a dir, ve d'acompanyar és persones que s'asseuen juntes per compartir el pa, és que és molt maca la idea, no? És a dir, menjarem el pa junts, farem alguna cosa junts, això em sembla que és tot el que tenim. No? No, i si voleu il·lustrar des de la perspectiva cinematogràfica això que ara deia el Juli, mireu-vos a la pel·lícula La classe, la pel·lícula francesa, que és la història d'un professor de secundària amb els seus alumnes, com la dificultat que té ell d'entesa justament per les utilitzacions que fan del llenguatge. I penseu que el llibre, per mi, més important que s'ha fet en aquests últims 70 anys del món de l'educació és la carta a una mestra dels alumnes de Barbiana, del Lorenzo Milani, que ara l'ha reeditat EUMO perquè celebren els 50 anys de la primera edició. Clar, allà ens trobem amb uns nois, amb uns alumnes que se'ls ha donat la paraula i diuen coses molt interessants. Jo sempre dic que és l'únic llibre que faria llegir a les facultats de ciències de l'educació de lectura obligatòria. I algun dels que m'ha escrit amb en Juli també el faria llegir, oi? Però potser aquest i l'altre, no? Almenys perquè veiessin la diferència. Doncs és un gran llibre, és un gran llibre, i a més es dona la paraula als alumnes
i ells són els que construeixen això que deia ara, que expressava en Juli. Doncs moltes gràcies. Intentarem donar més la paraula als nostres joves i anem a fer una mica de compane, tots plegats. Hem de ser puntuals. Ens recorden aquí que hem de ser molt puntuals perquè concretament a 3:15 hauríem de ser tots aquí. Vinga, moltes gràcies.